Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a l'espai de la por com a camí. Com sabeu, doncs, ens anem entretenint, xerrant sobre les emocions, sobre les competències emocionals i sobre com és important de cuidar el nostre benestar emocional. I per fer-ho, avui ens acompanya en Xavier Llenas Grimau. Hola, què tal? Xavi, hola, com estàs? Molt bé, molt content. Gràcies per estar aquí. A mi em fa molta il·lusió avui de poder rebre el Xavi Llenas. Fa molts anys que ens coneixem amb el Xavi i hem compartit molts moments professionals junts. I actualment en Xavier Llenas és director de formació del Banc de Sabadell i avui ens acompanyarà amb una conversa sobre la por com a camí, xerrant de les emocions en l'àmbit organitzacional, que no és poca cosa. Llavors, Xavi, si et sembla, a mi em vindria de gust de que puguem parlar, no?, de com es veu i es viu la por a l'empresa. Tu què en diries d'això? Com es veu la por a l'empresa? Si és que es veu. Sí, és molt bona pregunta. D'entrada, la por és una emoció, és una paraula que s'utilitza poc al món de l'empresa, no? És veritat que estem recorrent el camí i s'estan canviant moltes coses, no? Però la por, com a tal, parlar de por en el món de l'empresa és poc habitual, no? Potser es parla més d'altres conceptes com de gestionar el conflicte, de l'estrès positiu, de l'estrès, de treballar sota pressió, de plaços d'entrega, no? I això és més habitual i és més comú, no? Però parlar de la por a l'empresa és com parlar de qualsevol altra emoció, ha sigut una cosa que les empreses han hagut d'anar fent camí i ara estem en un moment que realment s'estan fent passos i s'estan fent coses molt xules i cada cop més interessants i cada cop amb la idea d'ajudar més amb les persones que estan a l'empresa, no? A que tinguin un entorn laboral millor i per tant, si aquestes persones estan millor elles, doncs seran persones que per l'empresa doncs, també seran més productives i estaran més a gust amb la seva feina i per tant, tot serà bo, no? És a dir, estem fent un camí que jo crec que és molt interessant. Clar, o sigui, d'alguna forma, no, poses sobre la taula que aquest fet que és ben conegut, de que en l'àmbit organitzacional, parlem en general, òbviament, doncs les emocions habitualment no es posen sobre la taula. El que és expressar el com un se sent, doncs a vegades és vist com un senyal de vulnerabilitat o de debilitat, quan en realitat sabem que les emocions ens influeixen en els nostres pensaments, influeixen en com ens comportem i, per tant, influeixen en com ens relacionem amb els nostres companys, en com els líders gestionen els equips i també influeixen en les decisions que arribem a prendre i les organitzacions se'n prenen de molt importants. Per què penses tu que les emocions no s'han posat sobre la taula en general a les organitzacions, en el sentit de que, bueno, no s'ha vist molt bé, no?, de parlar-ne o de tenir-les en compte? Bé, segurament també influencia molt el tipus d'organització, no? Les organitzacions més clàssiques o més jeràrquiques, en les quals doncs, hi ha una estructura molt piramidal i molt marcada, no? Fa que hi hagi un poder molt gran a la part de dalt d'aquesta piràmide i tot baixa d'una forma en la qual és difícil doncs, establir comunicacions o establir diàlegs, no? I ara estem en un moment en què les empreses està convivint aquesta estructura piramidal que encara conviu, però en molts àmbits de les empreses estem veient ja com també conviu amb estructures més en línia amb el que estem veient ara d'estructures que inclús es parla de vegades d'estructures com a òrgans vius, no? En els quals s'intenta fugir dels silos, treballar d'una forma més transversal. Això fa també que la figura del mànager sigui una figura més d'un facilitador, d'un dinamitzador, que acompanyi, que empoderi la gent, i tot això està fent canviar, no? Això segurament que fa 10 anys o 15 enrere comparat amb ara, jo diria que el canvi és radical. I un exemple, per exemple, de que posem això sobre la taula i és més fàcil treballar-ho és des de l'àmbit de relacions laborals, els companys de laborals han incorporat recentment. També és veritat que la pandèmia ha fet que moltes coses d'aquestes s'hagin accelerat, no? I s'ha vist molt més aquesta necessitat d'acompanyar, no? Aquesta part més de salut
nosaltres ho diem d'acompanyament psicosocial, però que al final és intentar veure o intentar reconèixer si alguna persona té alguna necessitat en aquest aspecte. No? En els clàssics reconeixements mèdics que es fan a les empreses, ara, per exemple, nosaltres hem afegit una enquesta que fa en viu la doctora per intentar detectar possibles patologies relacionades amb l'estrès, no? O d'altres. I si això es detecta, hi ha una fórmula que se li ofereix a l'empleat de tenir un suport a través d'un psicòleg, una atenció de salut. No? Per tant, s'estan fent camins s'estan avançant molt. Clar, i del que tu comentaves, n'extrec dues idees principals. Una de com valoreu i les empreses s'han anat donant compte de com és important que, per exemple, els mànagers a l'hora de gestionar els seus equips puguin tenir en compte aquesta part emocional. És a dir, que quan un mànager, no tan sols a nivell individual, seria bo que pogués desenvolupar les competències emocionals per gestionar, per exemple, el seu propi estrès i els alts nivells d'estrès que tenen. Sabem, per exemple, la soledat que pot patir un líder quan està gestionant un equip. No tan sols per això és important la gestió emocional, sinó també a l'hora de crear un clima emocional positiu a nivell laboral, perquè no tan sols perquè estiguem bé, sinó perquè el fet d'estar bé, relacionar-nos bé, provoca que també siguem més productius i que siguem més eficients. I això ja ara hi ha resultats que ho demostren. I, per altra banda, has anomenat un tema sobre el que també volia parlar-te i és com la pandèmia d'alguna forma ha fet capgirar les relacions entre els equips, que és un tema del que ara m'agradaria que em parlessis, però abans rescataria això que comentaves de ens estem començant a ocupar més de la salut emocional o el benestar emocional dels nostres empleats en aquestes revisions que abans potser eren més físiques i ara incorporem aquesta mirada emocional, el qual és importantíssim. L'altra cosa que se m'acudia escoltant-te és com, i a veure què en penses tu també al respecte, i és, estem en un punt en què hem començat a esforçar-nos per detectar si hi ha un problema emocional, però poder encara estem en un moment prematur per poder treballar tots els aspectes emocionals des d'un caire més preventiu, des de com les persones poden desenvolupar les seves pròpies competències per afavorir que no arribem a aquest punt, o sigui, hem d'arribar des de l'altre punt de vista. Tu com ho veus, això, com una persona que gestiones tot un departament de formació i que d'alguna forma encarrileu tot el que és el desenvolupament de les persones de dintre de l'organització? Sí. No, està clar que fa falta metodologia, perquè tant per prevenir, però també després per gestionar pròpiament. I és feina de recursos humans, és feina nostra, de formació. Estem incorporant cada vegada dintre dels plans de formació aquesta part de la gestió emocional, cada vegada està tenint un pes més alt, perquè necessitem donar eines, sobretot als mànagers, el que bé deies tu, Esther, el perfil més important a l'hora de generar clima, a l'hora de que l'experiència dels nostres empleats sigui positiva, és com el mànager gestiona els seus equips de col·laboradors. I per tant, un dels focus que hem tingut durant la pandèmia ha sigut donar eines als nostres equips de management. Tenim més de 3.000 directors i directius al banc que gestionen persones i hem hagut d'una forma, jo diria, la pandèmia ha permès que això fos possible, perquè hem transformat tota la formació presencial, normalment que es fa en aquest tipus de formacions més d'habilitats o més que necessites una proximitat amb les persones, però hem preferit traslladar-ho tot a l'àmbit digital i al format webinar a no pas no fer-ho, I hem tingut resultats molt bons i estem veient que els mànagers primer, són més conscients del seu paper dintre d'aquesta responsabilitat en quant a la gestió del seu equip i a generar aquests entorns de treball saludables i és una responsabilitat del mànager. I estem fent que hi hagi mètode, que hi hagi unes fórmules de com fer-ho d'una forma pràctica per aconseguir evitar que les persones puguin tenir aquestes emocions negatives i al revés, si ja s'han generat pel que sigui, per algun conflicte o per alguna situació d'estrès, que el mànager ho sàpiga gestionar. Per tant, estem treballant molt amb aquesta línia del que és l'equip de mànagers del banc. Clar, d'alguna forma sistematitzar també com s'implementa
tot un projecte realment de desenvolupament competencial, en aquest cas emocional, de l'organització, perquè al final doncs, realment tingui un sentit, arribi a l'objectiu que volem arribar i que realment sigui eficient, no? Perquè actualment sabem del retorn de la inversió d'aquest tipus de formacions, que és interessantíssim tenir-ho en compte i que per una empresa és crucial. Cal lluitar-ho, perquè a vegades quan dius, escolta, detectes que aquesta necessitat te la fan arribar, però després a vegades ve negoci o ve la gent que està més pensant en la venda, i dius que això ara no toca, ara toca doncs, la venda, negoci, no? I després en seguida, quan ho poses sobre la taula, escolta, és que les persones és qui fan el negoci, no? I si les persones estan més bé, el negoci anirà més bé. O sigui, qualsevol cosa que fem amb el nostre equip humà, i repercuteix directament amb el negoci i també repercuteix amb el nostre client final, no? Que al final també és la mirada que hem de tenir. No? I, per tant, cada vegada és més fàcil de fer entendre i de veure com el treball aquest amb les persones té un impacte directe amb els resultats de l'empresa i, per tant, és un guanyar-guanyar, no? Per la persona, pel mànager, per l'empresa, pel client i, per tant, cada cop les dades estan fent que tot això sigui més fàcil d'implantar. Clar, anàvem una mica, ara quan t'escoltava, no, em recordava d'aquesta frase del Richard Branson, d'aquest empresari multimilionari que ha portat endavant la firma de Virgin i moltes altres empreses, i ell té aquesta frase que diu: per poder cuidar els teus clients, cuida primer dels teus empleats. Ells cuidaran dels teus clients, no? Com és d'important, per tant, que una empresa pugui reconèixer que per poder fer rotllar el negoci, el principal és que les persones estiguin bé amb elles mateixes, es relacionin bé amb els seus equips i això promourà relacions positives, reduirà els conflictes i farà que siguem més productius. Com aquesta mirada que tu ara ens transmets, no és una mirada soft de que aquestes competències siguin boniques, no? És que aquestes competències fan falta per un bon desenvolupament de la feina. No? I quan ara parlaves dels equips, també volia parlar amb tu sobre com heu vist que la pandèmia ha afectat a la relació en els equips, com aquest canvi cap al teletreball, que ha sigut inevitable, ha afectat, si vols, a nivell relacional i emocional entre els vostres treballadors, sí? Sí. Ha sigut un repte majúscul, no? Perquè hem estat en períodes molt llargs treballant en teletreball. Nosaltres va haver un moment que teníem 13.000 persones, el 80% del plantilla en teletreball. Actualment encara estem fent un format híbrid en el qual combinem teletreball i presencialitat. I això ha generat una necessitat d'establir fórmules per mantenir aquest contacte amb el que era la distància. Hem hagut d'implantar sistemàtiques de gestió d'equips que fan que la relació empleat-mànager i entre els propis empleats hagi d'augmentar, no? Perquè la part informal que es produeix en una presencialitat, sense voler parles amb una persona, passa per aquí, la saludes, tot això que no estava passant amb la part treballant des de casa, hem hagut d'instaurar una metodologia de reunions que ajudi a que això passi. I llavors s'han proposat una sèrie de reunions inicial de setmana, final de setmana, one-to-ones amb cada col·laborador de 20 minuts com a mínim setmanalment i hem fet un seguiment que això està passant, per assegurar-nos justament que aquest contacte que ha fet que la distància es deixi de tenir presencialment però passi d'una forma virtual. I hem hagut d'aprendre tots perquè no estàvem habituats a l'eina telemàtica, però hem fet un avanç aquí, el que haguéssim pogut fer en 3 anys ho vam fer en 3 mesos. I, a més, no és només tecnologia, perquè no és només posar a disposició de les persones accés a la tecnologia, sinó és acompanyar-les a utilitzar aquesta tecnologia i que entri a formar part d'aquestes noves formes de treballar i de relacionar-se. Clar, i has comentat un fet molt important, que és com des d'aquesta distància física com aconseguim aquest repte de sentir-nos propers, encara que sigui lluny físicament, però sentir-nos més a prop i que els empleats, les empleades, els equips se sentin igualment acompanyats, que d'alguna forma puguin compartir espais, encara que sigui de distància, espais que no siguin purament laborals,
i que els permeti mantenir i cuidar aquest vincle, no? I seguir entre ells fent pinya, perquè sabem que també és molt important en els equips com fem pinya entre nosaltres, com també compartim, com també ens ajudem i com aquest fet de compartir aquesta situació tan excepcional que hem viscut i que estem vivint ens pot ajudar a tirar-la endavant, no? I des d'aquí voldria lligar aquest tema del acompanyar-nos, del fer pinya, amb una altra de les teves passions, que són els castells, on has passat moltíssims anys, portes moltíssims anys implicats en una colla castellera de Vilafranca del Penedès, sí, del teu poble, i on també se'n viuen moltes emocions i on també la por acaba sent crucial, no? I m'agradaria que fessis aquest contrast, ja que tu tens aquesta experiència entre aquests mons, com es viu la por en el moment de construir un castell, de preparar-lo, i com s'afronta en el món casteller? I si hi ha alguna diferència des del món de l'empresa, sí? Sí, d'entrada diria la diferència primera, això que la por és intrínseca del fet casteller i de fet és un dels motors que mou, no? El fet de com afrontar aquesta por i com superar-la i com entre tots, entre un equip de persones molt diverses i molt diferents, no? Ens preparem i assagem i ens ajudem per superar aquesta por que tots tenim, no? Perquè estem fent una activitat que quan tu la veus des de fora veus que té un risc. Però la diferència diria això, que tots parlem allà, es parla d'una forma més oberta, segurament, del concepte de la por, tant amb la canalla, que és potser la més visible, però també amb les persones que estem més a la part de la pinya o a la base. Tots sabem que hi ha la possibilitat que hi hagi una caiguda, que tinguis un cop, que hi hagi alguna petita lesió. I al final, el que veus en aquest món, que també moltes vegades ho trasllades, no és primer doncs, la capacitat de preparar-te, no? De saber què has de fer per estar segur en aquesta activitat, que des de fora pot semblar molt perillosa, però quan estàs a dins ho veus que no és tant, però no és tant perquè ens preparem, perquè assagem, perquè sabem quina posició hem de tenir, perquè sabem com hem d'actuar quan hi ha una caiguda i també perquè quan passa alguna cosa o tu tens por, doncs també ets capaç de compartir-ho amb els altres. Hi ha el líder, no? Que és el cap de colla, doncs també dona unes indicacions que han de ser clares, no? Que han de ser jo diria, la paraula potser seria que han de ser transparents o que es vegin brillant, no? Que és molt important que transmeti molta brillant, no? Un líder. I, per tant, la diferència potser et diria això, no? Que és que la por sí forma part d'una forma més evident, però a la vegada és un motor que el que fa és com lluites contra aquesta por per superar-la i tot el bo que et dona és molt més que la por inicial, no? O aquesta por amb la que convivim. O sigui, tota la part després de celebrar, de treballar, de veure'ns conjuntament, doncs fa que superem aquesta por i acabi convertint-se en una emoció positiva, no? Has fet un paral·lelisme, per tant, que d'alguna forma segurament ens pot ensenyar moltes coses en el món de l'empresa, que malgrat que puguin semblar dos mons molt diferents, al final estem parlant d'equips de persones, estem parlant d'equips de persones que en alguns moments, per les decisions que s'han de prendre, requereix que prenguin decisions molt importants que poden portar una organització cap a una via o cap a l'altra i que això requereix donar-se compte de que vivim, sentim emocions en el moment també en l'àmbit laboral, que cal donar-se compte de les emocions que estem vivint com a equip, com a mànager, i que el que pot anar millor és acceptar-les, igual que fa la colla castellera, de dir, ens donem compte que la por forma part d'aquesta tasca nostra, però l'afrontem, anem tirant endavant, anem fent passos i això ens permet al final, després també quan ho celebrem, celebrar que ho hem fet malgrat tot, no? I no, d'alguna forma, a vegades, tenint les emocions com a escull. No sé si m'explico, no? Sí. I molt important també el fet que cadascú té el castell, que realment sí que és una organització, és un òrgan viu, un castell, perquè l'organització d'un castell sí que té un ordre jeràrquic, però allà cadascú ha de tenir molt clar la seva responsabilitat, que això també és una cosa molt important
en les organitzacions. No? Assumir cadascú la seva responsabilitat, perquè en un castell que hi ha 150 persones, 200, si una falla, tot el castell pot anar a terra. No? I, per tant, aquí una altra paraula que és molt important, no? Quan parlem de què és la confiança. No? I aquí un mànager, però també amb els teus col·laboradors, amb les persones de les altres unitats, amb la direcció. O sigui, ha d'haver aquesta confiança i has de saber transmetre, no? Que hi ha un objectiu comú que està per sobre de cada un de nosaltres, que és aconseguir aquell objectiu. No? Però que necessita de la responsabilitat de cadascú per assolir-ho. No? I realment és una metàfora molt maca i que s'aplica perfectament al món de l'empresa. No? Has anomenat una emoció de les més interessants i també molt mobilitzadora a l'hora de desenvolupar els altres, que és aquesta de la confiança. No? I que al final, si molts de nosaltres pensem en líders que hem tingut, que hem admirat o que admirem i que han sigut referents per nosaltres, si pensem, i des d'aquí us convido a que penseu en una persona que hagi liderat en algun moment algun aspecte de la vostra vida, algun àmbit, que hagi sigut un referent a nivell de lideratge i que penseu en quines característiques tenia aquesta persona, com es comunicava amb tu, com et feia sentir, i veureu com arribareu a la conclusió de que aquest líder era una persona o és una persona emocionalment intel·ligent. Els líders emocionalment intel·ligents són aquells que generen aquests espais que comentaves ara, Xavi, no? de benestar emocional a la feina. I, de fet, aquest benestar emocional a la feina, aquest benestar laboral, sabem que és el que més impacta en el benestar global de les persones. Per tant, des d'aquí, Xavi, teniu una tasca no tan sols interessantíssima, sinó jo diria que apassionant, ajudant a les persones a construir el seu propi benestar a través del benestar laboral, que no és poca cosa. Dir-te com veus cap al futur, la teva feina, com veus que podríeu ajudar més i millor els empleats. M'agradaria que ho compartissis una miqueta. Molt bé. No, és primer el que dius tu, compartint tu, que és una feina que és una sort, no? La formació, el desenvolupament, és un àmbit en el qual és molt agraït, no? Perquè veus de primera mà com ajudes a les persones a créixer i desenvolupar-se i estar millor dins de l'empresa. No? I responent a la pregunta com podem seguir creixent o millorant, jo penso que és sobretot apostant molt creure molt en les persones que tens a l'empresa i apostar molt pel talent aquest que tenim, no? Que n'hi ha molt, i moltes vegades n'hi ha molt més del que ens pensem. No? I en el nostre cas, per exemple, treballem molt que també és un món que coneixes, Esther, tot el món de la formació interna. No? Nosaltres tenim més de 600 col·laboradors que durant l'any ens ajuden a fer possible el pla de formació i el que aporten aquesta gent és impressionant, perquè són persones que dediquen una part del seu temps a millorar o a ajudar que els seus companys siguin millors. No? I això és una cosa que és un àmbit que estem potenciant encara més i que aquest any seguirem potenciant tot el que és el compartir el coneixement internament, gestionar aquest coneixement i fer que fer-ho sigui una cosa positiva i que t'aporti. No? És a dir, que tingui també un reconeixement intern, no només personal, que el tenen quan fas de formador i veus que ajudes els altres, sinó que es valori i és un àmbit que està creixent i és una de les línies que estem treballant per seguir potenciant tot aquest àmbit. Has comentat un tema molt interessant ara, que és el del reconeixement, de com les persones necessitem sentir aquest reconeixement, necessitem rebre aquest reconeixement. No? I aquest reconeixement pot ser de moltes maneres, no pot ser una frase, pot ser una mirada, pot ser un copet a l'esquena, pot ser un email, pot haver moltes maneres de reconeixement, però sabem que les persones tenim la necessitat i sobretot la necessitat de part dels nostres caps de que ens reconeguin. El reconeixement al final també forma part, és un tipus d'emoció que forma part de la família de les emocions de l'amor. Les persones totes necessitem sentir-nos part de, que formem part, que som importants pels altres. I que els mànagers puguin arribar a tenir en compte en una organització així, de gran, que aquest fet és important i, a més fer-ho des d'una mirada sincera i una mirada coherent i una mirada com la que parlaves en els castells. És una mirada realista, és una mirada cap a l'altre realment benevolent per ajudar-lo
això és un gran repte i és una gran oportunitat per transformar i per transformar-nos. Sento que bé, que des d'aquí doncs, tenim feina per fer, tenim camí per recórrer, tenim camí per poder acceptar que realment el món emocional és un món que sí forma part de l'empresa, que sí forma part de l'organització i que des d'aquí us animo molt a que doncs, aquests referents interns que tu ara comentaves poguessin ser també un referent a nivell emocional, a l'hora de generar climes emocionals menys saludables i que, en el fons, les institucions també es puguin distingir per poder ser llocs on volem treballar-hi pel clima que s'hi respira també, a part de per altres factors. Moltes gràcies, Xavi, per ser avui amb nosaltres. Molt agraïda de la teva conversa. He après molt, com sempre, que xerrem junts i espero que puguin ser moltes altres vegades. I amb tots vosaltres ens veiem ben aviat. Estem preparant noves entrevistes, estem preparant nous continguts per aprendre i xerrar junts sobre les emocions a la Por com a camí. Gràcies.